Benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. Què tal esteu, nois? Malament, gràcies per preguntar. En sèrio? Bueno, he tingut un dia dur, no passa res. No, o sigui, només... Però ara se t'arreglarà, Sí, només dormir poc, molta feina, menjar poc, com tot molt, però ja s'ha acabat la meva jornada laboral, així que... Vale, tia Loli, fatal, gràcies. Sabia que pillaria la referència. Però bueno, no passa res, però ara ja estic bé perquè portem una convidada de luxe. Espectacular, o sigui, a partir d'avui el programa començarem a cobrar el doble. Home, només farà que pujar. No es farà que pujar en audiència. Exacte. Em fa moltíssima il·lusió que estiguis aquí. A mi també em fa molts nervis, la veritat. Jo m'estic començant a pujar com una cosa aquí dalt, És com pujar el xambala, saps? Sí, és com... Abans de sortir a escena, saps? Cling. Bueno, ja no passa res. Ojo, ens compara amb sortir a escena. És maco. El que passa que, una cosa, com conductor del programa, com es diu la nostra convidada? Home, es diu Meritxell Vall. Txell. Txell Vall. O Meri Vall. O Meri Vall. També, sí. Tot, vull dir... Podeu dir-ho el que vulgueu. En català és Txell, no? Sí. Clar, tothom et diu Txell. S'abrevia pel final. Mira, tothom em diu Txell perquè la meva parella va començar a fer una campanya en plan, el Marc va dir no li digueu més Meri, a partir d'ara es diu Txell, i cada vegada que algú em deia Meri, feia Txell, i al final va acabar passant que em diuen Txell. Ah, bueno, mira. Perquè encara tinc gent que em diu Meri, I a tu què t'agrada més? Ara ja m'agrada Txell. Però Meri també, no em giro, de vegades faig Meri, i giro, sí, jo. Però Txell m'agrada molt. És que Txell és maco. I Txell Vall? Txell Vall és molt top, té una sonoritat... Ets quasi com Dua Lipa en català. Sí, és que és molt guai, és que Vall... Vall sona bé. És el malson de tots els espanyols. Correcte. Txell, Vall... Exacte. Els meus profes de castellà ho passaven fatal. Meritxell Vall... Com? Sí, has fet més per Catalunya que Carles Puigdemont, pràcticament. Mare meva. Va inventar el procés, ella. Exacte. Sí. Per l'edat, ho vols dir? Per l'edat. Ella va fer la candidatura de les Olimpiades del 92, nen. Jo hi era. Sí. És el que va encendre el PBT. Home, sí, clar. Jo estava allà. No, bueno, el 92 no ho diré quan tenia. Vale. No ho diré. Estava pensant, dic, és cosa meva o ara ja no hi ha tanta gent que es diu Meritxell de noves generacions? No, que s'està perdent? És que jo crec que no ha sigut mai de moda. Començant per aquí. Bueno, jo conec... Sí, vaig treballar una vegada, però no parlaré de feina, però vaig treballar una vegada i érem 5 Txells. Hòsties. És molt fort. Però no ha tornat a passar mai més. I ara és veritat que no sento el nom de Txell, però tinc una amiga de Sant Fritós, mira on estem, que li ha posat a la filla Txell. Directament. És molt maco. Txell directament. Sí. Es pot, eh? Sí, es pot. Ara ja es pot. Ara es pot tot. Moderneces. Ara pots fer el que vulguis. Començar amb la geminada, bueno, el que tu vulguis. Ja, no. No sé, ara... Laura la geminada. Ja no dic, per què ho dius, això? Perdó. Jo, si tinc un fill, li posaré Lisandra. Lisandra, amb la geminada. És molt interessant. Això m'ha repetit molt, com jo, sempre que tinc alguna cita, sempre acabo pensant en plan de, per què ho dius això, tio? En plan, per què? No, jo també, jo em passa molt, Sí, clar, cites ara no en tinc, però si parlem tingués... massa, Sí, parlem massa i no pensem. Exacte, sí. Però tu sí que penses, penses més que jo crec. El Jordi pensa molt més. Jo penso, però quan dic les coses les penso a posterior. O sigui, jo si estic parlant... Deixes d'anar. O sigui, jo deixo i després dic... Mierda. Què? No m'han pillat. Però després d'això és com que ja penso massa. I vaig com... amb peus de plom, saps? I és en plan, que tampoc passa res, saps? Ja. Lo millor és... No és tan important, és trobar algú que diguis, bueno, puc deixar anar qualsevol borrada i, jo sé, si no em denuncia, doncs ja és molt, no? Exacte. Si no jo amb tu pots dir el que vulguis, no... Em sento com molt acollida, Ai. I a més avui aneu tan guapos vestits i tot, us heu posat com de gala i estic com en plan... envoltada. És que els que esteu veient el podcast no esteu apreciant les arracades de la Txell perquè li tapen els auriculars. És que no m'havien dit, però bueno, l'auricular és molt bonic perquè porta daurat, que és preciós, i m'encanta el daurat, és un color que m'agrada. I segurament pel que tenen és or autèntic. A més són uns auriculars mítics que... Home, sí, se'ls ha posat molta gent. És tot lo mític que... I no aquests en concret, el model. A veure qui se'ls ha posat. O sigui, evidentment sí, perquè jo me'ls he posat, l'Àxel també, però és un model molt conegut, sí. Tot lo conegut que pot ser com el nom de Txell, vull dir, té uns límits de popularitat, no? Clar. O sigui, tot lo mític que pot ser un auricular... Sí, ahir... Jordi, això és una cosa que a la primera cita hauríem d'evitar. Exacte. Vols que faci un rànquing d'auriculars mítics?
Com? Però ho has dit mai en una cita o què? No. Vale, no. uah. Lo que... Si vols un dia quedem en plan cita, a veure què dius. S'ha de dir que... Fem un roleplay, no? O sigui, us diré un fun fact. Mai he tingut una cita, realment. O sigui... No pot ser. Com es nota que no has fet un TFG? Jo me'l vaig passar citant. No, però és veritat, vull dir, jo vaig... O sigui, jo he tingut una parella i d'alguna manera vam sortir... Però veu tenir una primera cita. No. Ah. No, perquè érem amics i el rozas del cariño... I de cop hi estàveu sortint. Algo així, més o menys. I llavors, bueno, no sé, mai he tingut una cita perquè em fan por les dones. Es fan por les dones, no. No. S'estan fatant. Per què ho dius? No, evidentment. Però que són parella. Sí, és que si no em poso ja les... O sigui, a ulls de tothom sí, O sigui... Bueno, jo us he vist tantes vegades junts que ja no ho sé. Primer vaig pensar que tu, Àxel, quan et vaig conèixer, vaig pensar la parella de la Gemma. Ai, Llavors, el dia que la Gemma em va dir vine, que hi ha l'Àxel, et vaig sentir parlar i t'ho juro, o sigui, era com una dissociació molt estranya. O sigui, Vale. no sabia que podies parlar així i que eres tan culta i a part el to de veu. Vaig flipar. Sí, Molt. La gent normalment, o sigui, això em Me va passa... encantar, o sigui, és com un... Que fort. És que normalment quan truco a alguns llocs, la gent es pensa No t'associem. o que sóc una persona obesa o que sóc un senyor molt gran. Com rotllo, llavors apareixo jo amb els meus juvenils 27 anys i no es pensa... Em diuen Àxel i és com... Ah, però no ets un senyor de 60 anys que em porta 30 fumant, saps? Què coses? No, sí que és veritat. Era un xaval que encara compra té jove, tanquem saps? els ulls, saps? Tanquem els ulls, d'allò, i t'escoltem, i potser sí que ho seria. Sí. És veritat. De fet, això els deu passar molt als que ens escolten només per la ràdio. I que no el veuen pel YouTube. I que no ens estan veient pel YouTube i l'Spotify, on ens podeu seguir, punt i seguit, i @punt-i-seguit ràdio a l'Instagram, on allà podeu accedir a tots els enllaços. És que n'he de tirar una sempre a sempre cada programa. Ah, una falca, vale. Sí, Perfecte. i a més intento que mai es vegi venir i l'Àxel està en plan... No sap si li agrada o està fins als ous. No, sí, sí fins als que ho ous. sap, sí que ho sap, sí. Però, per què punt i seguit? Bueno, sembla que jo faci l'entrevista, No, però ens que vaig està molt bé, preparar. Està guai, perquè a sobre hi ha una primera secció que encara no hem començat i em fa molta il·lusió que avui serà el minut 10. No, està bé. Vale. Doncs és... Hòstia, me n'havia oblidat. Clar, doncs és punt i seguit perquè... O sigui, ara, para, ja no treballes i després ja seguiràs. Clar, és com un punt... Vale, és que m'agrada molt el punt i seguit. És maco. Perquè no s'acaba mai, saps? Com que a mi també em costa molt despedir-me de les coses, és Clar. com guai, punt i seguit, saps? Sí. No he acabat encara. Exacte. No marxo. És que, Fem una és maco, tier això. list de signes de puntuació. Fem un rànquing dels millors signes de puntuació. Vale. Vinga, va. Vaig ell, tot teu, Top 5, top 5. Top 5, n'hi ha molts. Top 5 de signes de puntuació. Del Sí. 5 a l'1. En cinquena posició, quin és el millor signe de puntuació? En cinquena posició... el que pitjor, no? Seria Sí. O sigui, és un top 5. O sigui, un top 5 al punt i a part. vale. Està bé. Puc fer-lo aquest, no ho sé. Sí, clar. És la És que competència, no ho és el programa que fan suporto. a Manresa, Puig de Part. en sèrio? No, era perquè això es diu punt i seguit. És que... pues llavors seria una còpia. Vale. El 5 és punt i a part. Vale. El 4... Home, el 4 podria ser... És que sí, el punt i a part està molt vist. Jo diria el símbol d'exclamació, o el d'interrogació. Ah, vale. Un dels dos. Exclamació, poder, no? Exclamació és com si estiguessis cridant, no? Sí, és Clar. una mica A mi violent. com me'l posen no el suporto. Sí, jo el fico bastant com per una mica per no semblar borde. Ah, veus? Doncs és el contrari. Jo penso, Ah, sí? hòstia, que borde, perquè no em cridi. Clar, però perquè... Perquè tot el dia poso emojis, clar. Bueno, clar. Soc molt jove. Clar, és més jove que jo, O sigui, t'he pintat d'enviar stickers. Vull dir, m'encanten. jo encara envio gifs, Que vols que l'informació taringa? Cabron. O sigui, vale, tu t'encanten les exclamacions, vale, em sembla que Sí, està bé, sí, a el mi m'agrada 4. exclamar per I el 3? Hòstia, el 3 jo crec que li hem de donar ni que sigui per recurs, a la coma. Sí. Vull dir, perquè Home, sí. la fem servir molt, Sí. sempre està allà, és aquest amic que no Sí. et falla, Sí. no? Jo crec que es mereix una medalla. Jo tinc molt clar per mi quin és l'or, però... Ah, el tens clar, El tinc claríssim, és el meu signe de puntuació preferit de tots els temps. Però Ja no el sé diré. per on vas, em sembla. Jo crec que sé per on vas. Vale, no el diré. Ara que vaig al 3. Vas al 2.
El Medalla de plata, El primer dels perdedors. Uau, quins nervis. No sé si... Hosti, és que jo ara crec que sé quin vols ficar com a 1. És que és molt bo, Jo també m'ho imagino, no el sé, Però... Va, digueu la plata. És que la plata qui pot ser? Ajuda'm, Jordi, perquè és que no... Doncs la plata, si l'Àxel dirà el que jo crec que dirà, la plata pot ser el punt i seguit. Molt bé. Clar. I ara ja sé què vas a dir. Clar, Digue'l. Digue'l. El dic? Sí, home? Sí. Per mi, la medalla d'or, sens dubte, ha de ser el punt i coma. Efectivament, Sí. efectivament. Jo pensava que faries una altra. Ah, sí? Jo ho tenia clar, 3 punt i punts coma. suspensius, en plan, continuarà. Ja ens veurem, saps? Sabe muito, M'agrada. No ens acabarem. No, Ja. però punt i seguit està molt bé. Punt i seguit la plata i punt i coma, per mi és el signe de puntuació, Punt i Excel. coma. Clar, el que passa que com a nom de programa doncs, perd potència. No, però clar, és que té molt a veure amb tu, el punt i coma. Ui, estàs parlant molt de mi, això m'agrada molt, No, perquè és com molt culte. O sigui, no l'utilitza gaire gent, no? El punt, no? Ja, Exacte, s'utilitza poc, S'utilitza molt poc, per tant, Sí. és molt teu. Jo- Ara t'entenc. jo l'utilitzo- L'he cagada pensant en els 3 punts suspensius. No, però els punts No, suspensius... Perquè és molt molt bé. de mal escrit, saps? No, però té un punt romàntic, els punts suspensius. Sí. Ja. Té un punt No de soc molt, deixem jo. la carta a l'aire, no? Un sí. missatge en una Sí. ampolla allà Sí. perdudet. Una cosa Sí. que trobo que és maca dels 3 punts suspensius és que signifiquen moltes coses. Moltes. Perquè, clar, és etcètera, és això, ja seguirem, és ja veurem, és un sospir. Ai! 3 Ja, és punts que és molt suspensius. maco. És que a mi m'encanta. És un sospir. Llavors, Sí. i el sospir pues, evoca a l'amor, a la primavera. Ai, per això, favor, vull dir. pel·lis de Si romàntiques, vols que marxi, Jordi, puc drama... marxar, No, però clar, és veritat, jo també soc molt romàntica, és molt bonic. És que soc molt tontina. Doncs sí, doncs parla'ns més de tu. Bueno, no, espera't un moment. Espera. A fer... Anàvem a fer... M'havíeu de fer alguna cosa, no? No, la secció... Hauria... Li anava a fer la secció, clar. Vale. Clar, per això dic, parla més d'ella, imagina't que fa 15 anys que no ens veiem. Vale? Vale. O sigui, saps, és el típic amic que et trobes, Sí. però aquell dia, al final, pel que sigui, heu quedat i heu anat a fer un cafè de veritat. No ha sigut en plan, ja ho direm. Vale, No. vale. Sense parlar de feina, què m'expliques de tu aquests últims 15 anys? Buah. Ah, Buah. és fotudíssima. Buah. Home, et diria, home... Per cert, nou rècord, 12 minuts, Rècord històric. O sigui, hi ha gent que li han fet el segon 30, vull dir... Perdó, és que jo he anat fent preguntes. Què va, sí, aquest Què programa us és per diria? això. Home, primer de tot, que us trobo i què us diria? Diria, on us heu fotut, saps? Vull dir, què és això? Perquè m'heu deixat Perdona, aquí és que abandonada. estava jugant amb l'Uri a la guarderia, estàs molt valentí. Oh, que monos. Ja hagués vingut a fer de profe. Que estic donant massa informació. Això estem fent referència a l'episodi 4, que el podeu veure a YouTube i a Spotify, recordeu. Ai, de l'Oriol. l'Oriol, Doncs aquest sí que me'l miraré. Un l'Oriol cop López. hagi acabat aquest programa, em miraré tots. Per Així saber mateix. exactament què ha passat. Exacte. Què us explicaria de mi que aquests 15 anys que he estat fent? Ostres, he estat fent molt teatre, molta feina sense cobrar, vull dir que no parles de feina, però també hi ha la feina que no es cobra, Vale. també, per Vale. exemple, que m'agrada molt, és la meva especialitat, molta feina de valor, saps? La feina de valor és La meva important. especialitat no cura. La precarietat. La precarietat. Hi ha una frase mítica dins de nosaltres, que va dir el Haas del... Sí, el Com en del- Jordi, one more free Ai, video. Haas, quin fotògraf. És el millor, és el millor. És molt sí. Pues el Haas va venir, vale? I això, però bueno, ens fem molt amb ell i sempre fem projectes junts. Vale. Com que sempre fem projectes per amor a l'art, saps? Li va dir a l'Àxel que ell volia fer un altre projecte i diu, no, i el Jordi farà un vídeo, no sé què, i ell va dir, com en Jordi, one more free video, please. I que sempre estic així. És que veus, m'enteneu, no? Exacte. És fer moltes coses perquè... Jo crec que he estat fent això, intentant-me trobar en molts moments. Tenies parella fa 15 anys? Sí, tenia parella. La Tenia la mateixa? mateixa parella. Molt bé, fort. molt bé, primera Ojo. vegada que ens No passa això, Ojo! Passa molt poc. Ojo, jo soc molt d'antes, Sí, molt és d'antes, com molt d'antes. És molt de que les dones Això no es puguin porta. votar, saps? Ja, de vegades ho plantejo, penso, què estàs fent? Perquè no em senti. Bueno, sí que em sentirà, però bueno, ja ho sap. Està molt bé. Nosaltres som uns romàntics, som partidaris d'això. Ja, de l'amor Ja. aquest. Passa que també hi ha moments de tot, Vull dir, s'ha de reconèixer que no és tan fàcil, però és bonic, és bonic, és bonic. Home, 15 anys jo crec que si no hi ha moments dolents vol dir Ja, que, és que no... algú malament està anant, no? Sí, Clar, totalment. si no hi ha moments dolents és possible que Que no et el veguis. moment dolent
sigui definitiu. Sí. Ja, adeu. Sí, Si aquí ens adéu. hi ha moments dolents, vol dir que hi ha una negligència darrere bastant important. Clar, clar, Home, clar. i tant. Sí, sí. Hi ha una negligència que potser ni et veus, potser. Clar, o, que clar. o que no et parles. Sí, però O vull que dir... et parles i no et veus. Exacte. saps? No, però ara és veritat que costa, que coneixis gent que porti tants anys Ja. amb la parella. Sí. Sí que és veritat que I també hi ha moltes parelles que ho estan deixant després de molts anys. Està molt Sí. ara, és molt. Això me'n posa trist. Ja. Sí, és com, joder. Però perquè a vegades les persones no evolucionen, és a dir, no van a la mateixa línia, no? Jo crec que quan passa això és perquè realment un dels dos evoluciona d'una altra manera i l'altre no evoluciona amb ell. Clar, la cosa és que també depèn de com acabin, saps? No, això sí, Vull dir, clar. si com no s'han de tornar a veure, dius, hòstia, Ja, després de, no sé, 8, 9 anys, no tornar-te a veure amb aquella persona em sembla una bogeria. Ja. No? Ara, que dius, bueno, segueix però hi ha gent que manté l'amistat, eh? Sí. Hi ha gent que no es pot ni veure i es fotria mal. Jo sóc amic de la meva parella i estic molt content de que hi hagi... I has pogut de la meva mantenir-ho. exparella, sí, i estic molt I estàs content. bé. Estic molt content, de fet, de que sigui així. Que guai. Perquè Ja. és una persona que, o sigui, ens passava això, no anàvem pel mateix camí, però com a persones no ens Estàveu, odiàvem, clar. i superguai. no era, És que no era de realment- l'espanyol. No era de l'Espanyol, tot superbé, vull dir, És que amb la, l'Espanyol, amb la clar. família bé, Podria entendre-ho. clar, especialment amb el Toni, que és de Sant Fruitós, i potser ens escolta. Toni, Toni, una abraçada. Ah, el Toni, que maco. Ah, Gràcies per acollir-me tan bé quan he arribat i estava sola. És el Toni, És- no? No és aquest Toni, però... Ah, no és aquest, vale, perdó, Però em bueno. pensava que era el Toni d'aquí. Jo sabia que no era aquest, però li he deixat continuar l'artista. Ja, va bé, gràcies, va bé. Perquè se l'empotri, saps? Perquè s'empotri. Ja s'ha donat Es vol compte fer ella la sola. simpàtica. ara. No, però de totes formes, el Toni, el nostre tècnic, és Home, també, és un crac. és també molt, molt maco. I això, i que també té un programa molt guai, eh? Ho sé, m'ho ha dit. Sí, sí, M'ho ha sí. dit, De que música. el fa el dijous i a més el fa en directe, eh? Sí, que això és la vella escola. És Clar. la generació d'antes, això, Clar, eh? clar, clar. Clar, De quan es poden gravar les coses. Llavors- Home, clar, allò... La suerte está echada, no? És dijous? Que passa el que és sea. dimecres, és dimecres, eh? Sí, ho fa Els els dimecres. dimecres. Ho fa els dimecres, crec que és a les 7. A les 8. A les 8, a les 8, vale. És que ens està xavant per la finestra. No, és que- sí, menys mal, perquè és la segona vegada que el feia publi i encara no m'he pres, eh? Home, és molt fort. Però bueno, sí, ho podeu escoltar, música des dels 80 fins al 2005, superguai, que a més ho Us fa amb l'escoltarem. la Susana també, que també és un amor de persona, així que... Doncs els escoltarem. O sigui, Ara, a partir d'ara, escoltaré. les falques publicitàries d'avui estant sent històriques, No, no, o sigui, literalment és un sigui, vídeo de Mr. Beast, eh? Avui si puc t'enxufo 6 més, vull dir, estic com... No paro, tio. Avui t'enxufo una polida de Danone i no te la cobres, eh? Però Ràdio Sant Fruitós està molt bé. I de teatre, Sí. què has fet? D'on et ve la vocació al teatre? Ja en parlem d'això. Bueno, jo crec que em ve... A veure, vaig començar... Bueno, jo crec que em ve de molt petita, perquè em deien que parlava sola. Bé, Molt. Va. Tenia un germà, però no hi parlava, jo parlava sola. És fort, eh? No, pobret, el Marc, no. Però parlava molt sola, m'imaginava històries i em trobaven sempre parlant sola a l'habitació. Fins i tot agafava l'interfono del pis i em posava a parlar, fins que al final alguna veïna passava i li deia a la meva mare, hosti, la Meritxell encara està parlant sola. I la meva mare m'agafava i em deia, deixa'l a l'interfono, sisplau. vols dir que està bé aquesta nena? Però no, clar, m'imaginava les meves pel·lícules, m'agafava revistes, mirava les nines, bueno, parlava molt sola. I no sé, amb 13 anys doncs, vaig veure un anunci al diari que posava curs d'iniciació al teatre, i em vaig posar com en plan borde, o m'apunteu aquí o monto un pollo. I em van O m'enfado i no respiro, o eh? m'enfado i no respiro, i hagués pogut fer-ho. I no ho vaig fer. Perquè em van dir, vale, t'apuntem. I ja està, vaig començar als Carlins i ja està, i allà m'he quedat. No m'he mogut. Hòstia, fidelitat. Fidelitat a la casa. A la casa. Totalment. A la casa. Bueno, bàsicament perquè també al final, a Manresa, Ja. bueno, vull dir, he fet altres coses que no són els Carlins, però bueno, al final és fidelitat. Sí, sí. És la meva entitat, el cor, també sempre. Potser és el lloc més important de teatre. Bueno, sí, segurament. També hi ha altres llocs, però sí que com a teatre, al final tens un teatre per actuar, bueno, vull dir que al final... També perquè o sigui, hi ha altres coses però són molt professionals, vull dir, Sí. a l'MTM... Clar, llavors t'has d'anar a una escola. Clar. Jo vaig fer els meus cursos de teatre i ara és en plan que només anem fent obres, Clar. però no vaig a escola. I a més, teatre musical... Ojo, eh? Ojo. Ojo peligro. Ha de ser complicat, eh? I com, o sigui, en plan, com es manté, tio, la motivació de fer una cosa tants anys? Bueno, perquè és la meva vida. Això sí que és un hobby, o sigui, és el millor hobby que he tingut a la meva vida. Per mi forma part de la meva vida. Sí, i ara faré una pregunta arrel d'això, que com que ho hem parlat amb el Jordi, i és
creus que si tu haguessis arribat a viure del teatre, igual t'hagués pogut costar més mantenir la motivació? Segurament. Tot i que m'hagués agradat, en el seu moment, però segur que m'hagués costat molt més, moltíssim, moltíssim, perquè al final acaba sent una feina, no? Clar. És que clar, aquí hi ha el problema de que a vegades diem, hòstia, I les feines, bueno, tenen les coses bones, Clar. està molt bé treballar el que t'agrada, però també al final hi ha dies que no et ve de gust. Que també em passa, amb amateur, però, bueno, és diferent. però hi ha més una puresa, no? Sí. De dir, bueno, ho estic fent això per amor a l'art, no? Totalment. Que això deia... Saps que no t'hi jugues res, saps? No t'hi jugues res econòmicament, per tant, bueno... Clar, que t'hi jugues moltes coses potser a nivell emocional, A nivell però emocional. no t'hi jugues al pa. No, clar. Tu saps que tens a les teves coses, per tant, tu pots dedicar l'estona que tu vols a allò i no passa res. Sí. És que això ho deia, no sé si en una entrevista, si era Scorsese, crec que ho deia, no? Deia que l'important del cine era seguir sent amateur en el sentit d'amateur francès, que és amant. Amant. Que l'amateur és l'amant, no sé què, ell diu, l'important és ser un amateur de per vida, Sí, tota la vida. independentment de que això et doni de menjar o no, Clar. saps? I mantenir com aquest vincle Ai, més... que maco, això. Sí. És que Scorsese és un iaio savi. Home, és molt savi, no l'havia sentit. Sabe muito. Però és molt bonic perquè la paraula amant té moltes connotacions, té... És una paraula que s'està perdent. Ja, i és molt bonica. És que, aviam, podem dir amante bandido perquè dèiem situationship. Per ser-te amante, bandido. M'encanta. Sí. no, Home, però- i a més ara... Però que té una connotació molt bonica, ser l'amant d'algú, no? És com... I té una connotació molt intensa, eh? Molt. Sí, no? una I mà. La intensitat. Aquest home se, Oh. se li nota que estima el cine. Home. A més, ara que fa els TikToks amb la neta o amb la filla. Amb la neta, eh? Amb la neta. Amb la neta, fa TikToks, mare meva. No... tio. O sigui, Mare. està a tope a l'Scorsese. Sí. No, i o sigui, jo també em vull destacar una cosa d'això que diu l'Scorsese, però com una altra variant, i és perquè ara fa no massa, el coet Artemis 2 va orbitar la Lluna, i en una de les gravacions de la ràdio que porten cap a la Terra, de problemes tècnics, deien, tenim 2 outlooks i cap dels 2 funciona, saps? I això ve que, clar, un va dir, hòstia, és que al final every job is an email job. O sigui, totes les feines acaben sent una feina d'email. O sigui, totes acaben sent com que igualment has de enviar coses, enviar factures, enviar no sé què. I és en plan, està molt bé que tinguis una feina que tot i així, perquè això s'ha de fer igual, perquè fins i tot els astronautes estan enviant emails. Totalment. Que estimis la teva feina. La feina rutinària aquesta, no? Sí, i crec que aquesta és l'única forma en què aquí podem parlar de feina. Parlant d'estimar una mica el que fas sense mencionar què fem. Exacte, no cal parlar del que fem. Clar, però vull dir que trobo que és una forma molt maca de veure-ho i que per això volíem aquí parlar una mica, perquè trobo que això sí que... Bueno, jo vaig veure un tuit que em feia molta gràcia que diu, no puede ser que en Euphoria todo el mundo tenga tanta calle, alguien tiene que rellenar Excels. Clar. Vull dir, perquè a Euphoria tothom el que no és narcotraficant és no sé què, dius, bueno, però ja, aquí de debò que ningú està fent Excel, Clar. ningú està enviant correus. Ningú està O estudiant ningú és secretaria. simple, no? Exacte, vull dir... Què se n'ha fet, no, de la gent? Perquè tothom té un expedient criminal de 2 pàgines, saps? Vull dir... Ningú està estudiant màrqueting aquí? Clar, tio, ningú... És que tot s'està perdent, eh? Ja, Clar, S'estan perdent. És que ja ningú plora quan no es puja a les stories, tio. No, exacte, és que ja s'està perdent tot, ja la gent no... Bueno, perquè has de ser molt autèntic, no?, per triomfar. Sí. Hi ha molts factors. Hi ha molts factors. Però a la crec que has vida. de ser molt... Bueno, jo crec que hi ha com potser polaritzacions d'un grau que sigui com l'autenticitat a aquest extrem i l'altre al final aquesta fórmula Sí. d'influencer genèric, no? NPC, que al final, bueno, que això, per exemple, ens ho explicaven uns col·legues que han fet un programa que han entrevistat a influencers i Sí. diu, clar, dius que estem intentant portar gent que tinguin alguna de xitxa, Sí. que siguin influencers d'algú, Clar. diu, perquè clar, dius que és un influencer genèric de què l'entrevistes? De què parles? De què parles? Vull dir, que Clar. llavors potser té una vida oculta, diguem, molt Sí, sí, sí. interessant, Potser però clar, sí. jo què sé, depèn d'aquí, que és això, influencer d'un tema, o sigui, Clar. sense anar més lluny, aquí a Manresa que tenim el Norman mateix, que és Ah, de la sí. Fórmula 1 i tal, Ah. o la Caral Vidal i tal, que dius, hòstia, vale, són influencers perquè s'han dedicat a divulgar un tema. Però si ets influencer a l'uso, que t'envien Bueno, paquets sí. de roba, que et conviden a restaurants i tal, dius... Sí, jo no sabria què parlar amb la Lolita. Exacte, És de una- Ja. tabac. De Ah, de tabac? No, bueno, és... Ah, és una... Vale. Has d'estar crònicament online. Clar, és que jo haig d'estar amb vosaltres d'una altra manera. M'heu d'enviar coses perquè així estigui més al loro, perquè hi ha coses que les perdo. És un meme que potser és de fa 3 o 4 anys, ara ja no ho sé, però que es va fer molt revuelo perquè va sortir un diari que pillen a Lolita Sí. fumant en un bar. I va ser tan surrealista, tothom en plan...
ens ha d'importar per alguna cosa, saps? Que al Twitter tothom, a la mínima que es podia, pues s'enxufava un pillero la nit a fumant d'un bar, no sé què, bueno. Fuerte, mare meva. Sí, i per això. O sigui, realment la tia aquesta fa contingut, Que bueno, fort. d'influencer clàssica. Clar, Vull dir, però, per exemple, o sigui... però és que n'hi ha molts d'influencers ara. Clar, però vull dir, hi ha, per exemple... Hi ha més influencers que persones, Exacte, és que jo també ho penso, és que potser també me'n faré, no sé. Clar. Què puc parlar? Tu podries ser bona influencer, Però què, per exemple, hoy me he puesto un jersey... Ai, perdó, en català. Jo que m'he dit en català, O sigui- Però de què podria parlar? Jo tinc diverses teories aquí. Vale, digue'm, No sé digue'm. si les vols saber. Sí que les vull saber. Sí, una podria ser com, jo et veig molt fent o la burla de l'influencer clàssic, rotllo en plan de avui, nois, m'he posat aquesta samarreta blanca de 6 euros del Decathlon amb un tall, saps? Com fent la paròdia. Vale. I llavors, si no, de la teva vida, tio, de coses del teatre, seria superxulo. Sí, no sé. Sí, una persona amb gràcia explicant-te com són una mica també els entresijos del món del teatre. Home, hi ha molts entresijos, allà hi ha... Clar, però de dir, com és Però és que a vegades penso que potser només riuria jo, saps? També. Bueno, L'Àxel també pensava el mateix a vegades i ara tenim un programa de ràdio. exacte. Ja, és veritat. Bueno, si m'ho llogar, per exemple, com el Marc Giró també lloga a la Yolanda Ramos, doncs jo puc venir cada 15 dies. Exacte. La tercera Que és broma, que no. Ja, però et volaria molt, rotllo, no? Com es viu una hora abans de sortir a escena. Clar, això sí que Saps? podria... I te ho expliques allà i vas amb la gent. És fatal. Sí. És el pitjor moment de la teva vida. Sí, Sí. Ja, explica'ns-ho. El que faria, o O sigui, no, com és l'hora abans de sortir a escena? l'hora abans, o sigui, va incrementant, és un crescendo, diguéssim, vale? Vas fent com un subidor. Primer estàs bé, vas pentinant-te, vas mirant altres coses, mires el mòbil, fins que arriba el punt ja que comences a veure que llavors tens molta pressa a fer coses. O sigui, que tot estigui a punt, de que ara no vaig ben vestida, llavors fas com uns rituals, que són els rituals de sempre, i després ja quan queden un quart d'hora ja et vols morir. O sigui, directament... A mi em passa pel cap tota l'estona de dir però per què ho vull fer? Però si vaig dir l'última vegada que no em posaria mai més aquí i no vols sortir de cap manera. No vols sortir. Sí, Però després ja estàs, vull dir, no hi ha més, estàs allà. I surts i ho I fas. surts perquè realment també tens uns companys que si no surts els puteges, saps? I també penses, bueno, Clar. va. Però llavors hi tornes l'any següent o la següent obra. Va, i tornaries cada setmana. com És com si, saps, tinguessis el Nemo, aquell i t'oblides del que passa. Clar. La Dòria. No te'n recordes. Tu ets molt de tenir rituals abans de sortir a escena. Sí, hi ha molts rituals. Per exemple, si jo dic que passo tota l'obra, en aquella obra sempre la passo, l'haig de passar tota de dalt a baix. I si em queda una pàgina, llavors ja està. El meu cap pensa que potser no ho diré. Llavors, també, si em poso la roba d'una manera, m'ho haig de posar d'aquella manera, concretament. O sigui, sí, hi ha com uns rituals que són... Si veig una ampolla i m'haig d'acabar fins la meitat, me l'haig d'acabar. Dic que m'estigui pixant, però me l'haig d'acabar. Tinc com, sí, Va, o sigui, toc. toc. No, sí, tinc toc. Tinc molts tocs. Vale. Diguem-ne rituals ara, perquè és modernet, però... Vamos. Bueno, diguem-ne rituals perquè queda com més glamurós, no? No, però bueno, sí que és veritat que és una forma de tranquil·litzar el cap i poder-te focalitzar en el que és, que si no, si estàs pensant en que l'aigua no està Clar. on ha d'estar, doncs també perds concentració. Totalment, hi ha persones obsessives com jo que donen voltes a les coses 30 vegades, bueno, puc passar per diferents estats, llavors em ve... No. No, Jordi, hauríem d'anar... Hauríem de fer-ho, sí. A on? No. No, hauríem... Anem a on? No. Ara entra el Xus amb la guitarra i et canta Wish You Were Here una altra cosa. M'encanta. Estaria bé, però no el tenim avui aquí. Toni, porta la guitarra. Sí. Que ens hi Jo em anirem. pensava que em cantaria una cançó. Bueno. Igual no has pensat tan malament. Ai, no m'ho digui. Ara bé, Em poso a plorar. No es va per tu? Vale. el primer sponsor d'aquest programa serà Gaes, que ho sabíeu. Jo ho entenc. Sí. Vam dir-li, és com l'iPod Shuffle, saps? Li costava una mica. Molt. No em coneixeu. La meravellosa secció d'aquest programa que és el minut de l'absurd, vale? Vale. Que és que et donarem una idea, un tema, vale? Vale, Absurd a matar, vale. i durant un minut has de defensar això com si fos el més normal i lògic del món. Exacte. Total. Què té a veure amb el que estàvem dient? La intro, perquè no tenim entradilla, i com que tot és absurd, sóc jo cantant. Va?
Llavors, no tinc cançó avui. Alguna suggerència? Home, una amante bandido, continua-la. Home, sí, que està molt bé, te la saps tota? No, que va, jo no me la sé tota, tampoc. Després del Corazón Malherido ja no em sé res, Ja. Però bueno, més o menys és el que dura, la intro, així que... Doncs vinga, va. Sí, Estàs constipat. Gràcies. O sigui, ara tindrem amante bandido cantat per Liam Gallagher. Exacte. Liam No esteu preparats per això? Pues sí. Doncs la intro només serà el Seré tu amante bandido, bandido, corazón, corazón malherido... Ja està, això és la intro. M'encanta. De locos. Doncs el tema que et volem proposar és que cada cop que tu compris alguna cosa i paguis, al datàfon hi hagi un missatge que et jutgi. Rotllo, en sèrio t'has deixat 20 pavos en això? O des de l'app del banc. O des de l'app del banc que diguin en plan... Les variacions ens és Txell, igual. un altre cop comprant aquí, en plan, un altre Monster per sopar. És el tercer cop que compres KitKat aquesta setmana, Exacte. Home, això és molt fort. Pues Ara ho has de defensar. pensa tu. Haig de defensar-ho, Sí, Sí. ara... Ai, 25. Ai, 25. Vale. Ho veus allà? En 3, 2, 1 i acció. Doncs ho trobo molt bé, aquest nou sistema que m'han col·locat, no? Perquè jo crec que realment m'ajuda moltíssim a centrar-me i a ser una persona... No m'agrada... Bueno, és que espera un moment, estem molt fora, això que m'esteu fent. Perquè jo jutjar... I em jutjo prou jo, no sé si vull que em jutgi algú altre, saps? Però bueno... no, jo crec que està molt bé aquesta nova app que heu... És que m'esteu posant molt nerviosa. Ara em ve aquell moment d'em fas una pregunta i te'n responc una altra. Haig de defensar-ho. T'has de defensar-ho. Vale. Trobo que aquest nou sistema que s'ha integrat a dintre de tots els telèfons mòbils és un gran sistema i ajuda moltíssim a que les persones tinguin una coherència... Mare meva, m'estic sentint i estic a punt de plorar. És que és molt xungo, això. Això m'ho haguéssiu pogut dir. Però, a veure, ja està a temps, no? Sí. Bueno, és molt xungo. et felicito, has fet el pitjor minut de l'esport que ha fet mai ni... Clar, és que voleu dir que algú ho ha fet bé? No, soc l'única que no ho ha sí. fet. Hi ha gent que ho ha fet bé, Hi ha gent que ho ha fet molt bé. Hi ha gent... Bueno, em podeu donar una altra oportunitat, si voleu. Ara m'ho No, puc no, pensar. ara A preparar ja un text. No, a partir d'ara, quan et faci una pregunta i en responguis una altra, batejarem un moment Ramon Bacardit, vale? Vols dir que això es podia de la ràdio? Jo vaig ser precursora d'això, te'n recordes? Ramon Bacardit. No, el Ramon Bacardit no. De fer-me una pregunta i respondre una altra, jo crec que ja m'ho vas fer en una espàtula i vaig dir una cosa que no sé, perquè no vaig entendre què m'estaves dient i jo vaig respondre el que em va semblar. Guys, patrocina Això és Guys, patrocina. No, ha sigut meravellós perquè... Per haver quedat tan malament. No, això serà un reel d'Instagram, vull que ho sàpigues. O sigui, la cosa és, el fet de que haguis tingut un breakdown, o sigui, el fa divertit, saps? És que clar, m'estic sentint això. Al meu cable estaven arribant equacions a la cara, saps? No, clar, jo és que semblava aquell home del em compta els números, saps? D'aquells que m'encanta. S'ha anat molt més enrere, Sí, bueno, clar. El meme aquest és més modern del nostre. És molt antic, Aquest era de quan jo era petit. La tele estava en color, amb el tio que comptava. Sí. Què estaves fent quan la tele va passar el color? Jo? Ui, a veure, parlem-ne. Jo no hi era encara. Estava operant la càmera. Pues ja està, jo crec que ja tinc el cor ple. Jo crec que... En sèrio? Ja està, em pensava que en teníem una altra de preparada. No. Jo crec que després d'això podem xapar el programa, en plan... Ja està, ens anem... Jo crec que us podeu retirar. Ens podem retirar. Punt i a part, no? No el suporto, punt i a part. Em sap greu haver-vos destrossat el programa. No, ens hem d'inventar les comes suspensives, saps? No és per molestar, tio. Hi ha gent que ho escriu, vull dir. Jo ho he vist bastant, a més, que dic, no entenc res. Sí? En quin moment? Tic. Sí. Però crec que és perquè no saben fer punts, no? Jo crec que sí, vull dir. Perquè no... No creu, si ho he pensat. Tinc un amic que no escriu ni comes ni punts, simplement fa espais en el WhatsApp. O sigui, però, bueno, és que clar, parlem de la gent quan parla pel WhatsApp, Sí, però fa com? Potser li dona, jo què sé, 4 o 5 cops a l'espai i segueix. I jo, tio, Eric, cabró, què m'estàs explicant? No entenc res, tio. És morse. Allà van les acotacions, allà al mig, però allò, com cara sèria. Clar, i és que... Cariño, espai. Tenemos que... Espai. És una obra de teatre. En plan, donant-te indicacions. És que aquí l'agafes. Jo li vaig dir, dic, però per què ho escrius així? I diu,
No, perquè així no he de canviar el teclat i tal, ja, com li dono l'espai, ja segueixo, saps? No ha de canviar com a símbols. I jo que escric amb cometes, amb accents, amb Clar, tot, jo també, saps? i punts, i d'allò, i continuo. Bastant insuportable. Negretes, Bueno, tatxats. Maquetació, ja, Home, sí. Jo negretes depèn de com també ho faig, Home, és molt Sí, important. depèn de com, sí. Sí, però... Trobo a faltar el color en els... Sí, clar, WhatsApp. i els el subratlladors, no? El Word Art. Natural, quart de primària. Clar, Però no t'agradaria escriure amb colorins? No. Tu No. tens pinta que... O sigui, Sí. tu cada 3 mesos havies de comprar un fluorescent Sí. rosa nou, Sí. I a més ara de color pastel els tinc tots. Clar. Home. Anem encaminant la recta final. Ah, vale. Sí, sí. Ai, Ja. ara m'ho estava passant molt bé, Ai, Ja. ha sigut la bajona. Ja, no, ha sigut el no, gatillazo aquest, No passa Sí, res. sí, No, sí. no és la primera nega que Ja, em que, passa. que li passa, no? Ja. Clar. No, sí. Sí. No és la primera Carmen, que... déjame ver a los niños, también son mis hijos. Sí, no és la primera que em diu, ja està. Què? No, Què? així no era? Sí, sí. Ah, ja està. Vull dir, no és per fardar, però a mi 35 minuts em sembla moltíssim. O sigui, jo... Home, a mi també, però Jo bueno, no estic- mai se'n té prou, Clar, Jo, mai he no? estat, jo no mai he Sí. estat amb una dona 35 minuts, és la primera. Ah, en sèrio? Home, sí que n'has estat seguríssim. Passem factura, a veure. Ai, passem factura, passem en revista. Ah, però espera, deixa'm treure algú a l'Excel, que els tinc apuntats. Ah, em tens apuntat? No, home, no. Que ben organitzat. A mi m'encanten els Excel, tots estan ben organitzadets. Perdó. Amb, Estic tirant el amb colorins programa. verds si ha estat bé, Home, groc sí. si ha estat regular, Clar. vermell gatillazo, lila gatillazo, vermell dolent. Hòstia, Sí, vermell dolent, red flag. ets, Sí. ets com entre la tia més guai del Bages i insuportable tota la vegada. Com... Sí. És impressionant. És tot lo guai que pot ser una persona que té carnet de l'Abacus, saps? Jo en tinc. Clar, no, sí. No cal Que no menjar. en teniu. No. No, El tinc de fa molts anys. clar. No, Clar, sí, jo no sé llegir. Doncs, bueno, va, prou, no? Sí que potser, no sé. Sí. Si Bueno, voleu bueno. encarar al final, a veure Sí, quines sí. preguntes... Ja és més o menys això, el que dura el programa. Vale. Que passa que, bueno, potser a partir de la segona temporada, si ens hi volen una altra temporada, potser s'allarga més. Potser s'allarga i et tornem a convidar. Home, m'encantaria, Home. perquè llavors vindria preparada, Clar, pel clar. minut aquest. Però llavors, Pensa que... llavors despistaríem i anirem per una altra banda. Clar, vull dir... Pel moment del defens aquest el Bueno, deixaria... ara quan t'escoltis tots els programes ja veuràs Sí. les locures que ha arribat a dir a la gent. Sí, Ja, però sóc la pitjor, no? En aquests, No. de moment. no, però ha sigut passa divertit, res. ha sigut molt... Jo m'estava partint els Sí, collons. ha sigut la que menys ha defensat el tema, sense dubte, vull dir... I és que no m'agradava el tema, gens. És que no... Clar, bueno, és la Ja gràcia. és la gràcia, en Clar. seriós. Clar, vull dir, hi ha gent que ha defensat que el cine s'ha de mirar de peu, vull dir... O que cada cop que parlis d'un artista es borrin les seves cançons. Vull dir... Miqui Núñez. És que jo he tingut un dilema, saps? Perquè jo em jutjo molt i llavors una persona que em jutgi a mi també ja prou. A l'assistente virtual de BBVA amb l'Anda. No el puc suportar. Sí, el tio. Segon cop a la xixonenca, Gelat de llimona. Bueno, va. Vale, pues... Parlem de l'últim tema, sí. que és... Que és- Txell, ens has portat una cançó. Sí. Quina cançó ens has portat i per què? Mira, he triat aquesta com hagués pogut triar una altra, ara sembla que... Però he triat aquesta perquè us ho he dit abans que era molt romàntica i trobo que és molt bonica i a mi m'agrada molt l'Oreja de Van Gogh i Roses m'emociona cada cop que la sento. També m'emocionen moltes d'altres, però mira, no sé, m'ha vingut al cap aquesta. Doncs ja està, el primer que et ve al cap sol ser Sí, bo. Exacte. i a més us portava una cosa molt bonica. Què? Ah, Sí, us he uah. portat una cosa, Oh. perquè quan he acabat de dir la cançó he pensat, ostres, Ojo, si però portes fes-ho aquesta sobre la- cançó... Ho faré sobre la taula, Ah, vale. Us he portat una rosa Ai, per ai, cada va. un. Ai, com que- no, que em cau. Una rosa per tu. Moltes gràcies, Vigila que no et reina. punxis, No, que et deixo que me la donguis. te la donaré, espera, que... A més, he tallat les punxes Ai. al final, no tot arreu. Per Gràcies, vosaltres, unes guapíssima. rosetes Que pels guai. més... Ai. Les rosetes més boniques de Ponisset. Totalment. Superxula, Ja ves, És molt maca, És de la meva torreta. I a més Ai, encara està que molla perquè estava plovent i l'he anat a collir. Ai. I està molt molla Ai. i res, ja Hòstia. està. Ara amb la camisa i la Home, bandana i aquí la te rosa. l'hauries de posar, et quedaria tan bonica. 100%. Hòstia, moltes Sí. gràcies, ens fa super No. il·lusió, en Sí, veritat, sí. és superxula. És molt increïble que la gent et porti coses simplement perquè un dia vas començar a parlar-li a un micro. Sí, sí. Clar, és que és molt bonic. Són les roses més boniques de tot el jardí. Moltes gràcies. La d'aquest rosa jardí d'aquí. o nosaltres? Vosaltres. Ai.
És que a veure, soc una mica lluny, per això he posat aquesta cançó. Doncs, bueno, ens despedim, perquè després, quan soni la cançó, ja enllacem amb la música d'aquí de la ràdio. Vale. Així que, Txell, moltíssimes gràcies per Ha haver estat vingut. increïble. Ens hem passat molt bé. Gràcies a vosaltres, que macos. I gràcies. Jo m'he passat molt bé, realment, estic molt contenta. Nosaltres igual o més, Sí. si és possible. Sí. Jo estava cagada, però estic molt contenta ara. Veus, Gràcies ara ja per està. acompanyar-me. Ara, res que una cervesa no solucioni. Vale, Exacte. doncs anem a fer una cervesa. I tant. això, ens veiem en un parell de setmanes. Exacte. Espero que us hagi agradat. Acabant ja l'última temporada, bueno, la temporada de Punt i Seguit. Sí. Per tant, doneu-nos molt amor. El PayPal està a la bio. I Ara, va ser... ja tinc feina, ara. Vinga, Vinga, guapíssims. va, adéu. A reveure. Adéu. Ciao. En un día de estos en que suelo pensar, hoy va a ser el día menos pensado. Nos hemos cruzado, has decidido mirar a los ojitos azules que ahora van a tu lado. Desde el momento en el que te conocí, resumiendo con prisas tiempo de silencio, te juro que a nadie le he vuelto a decir que tenemos el récord del mundo en querernos. Por eso esperaba con la carita empapada que llegaras con rosas, mil rosas para mí, porque ya sabes que